Moltíssimes gràcies. Jo crec que hem de començar amb un uau molt gran. Uau, primer, per veure el Teatre Liceu des d'aquesta banda i després uau pel que fem avui, perquè esteu aquí avui al Gran Teatre del Liceu posant voces al centre. Posant voces al centre perquè crec que la vostra veu ha de viatjar molt lluny. Tenim moltes coses a dir i crec que amb aquest acte d'avui comencem a alçar la veu per posar en valor tot el que feu i, si em permeteu, també tot el que fem des de les administracions públiques, des de les institucions, des del Govern de la Generalitat, des del Parlament. I per què és important? Doncs perquè molt sovint hi ha fora persones que volen fer creure que res funciona, que tot està malament. Som conscients que sempre hi ha coses que poden millorar i que hi ha coses que funcionen malament, però també hi ha moltes coses que funcionen i funcionen molt bé. I crec que avui tenim un magnífic exemple. Tenim el Teatre del Liceu, el Gran Teatre del Liceu, replet d'històries, replet de trajectòries, que impulsem des de les administracions i des d'entitats compromeses. Des dels petits pobles, des dels espais més remots, fins a alguns barris que moltes vegades no han tingut la veu necessària per posar en valor la seva història, el seu passat i el seu present, però sobretot el seu futur. I el seu futur el tenim aquí darrere. I aquest futur l'hem de reivindicar amb orgull. I no us ho puc dir de manera més emotiva perquè em sento en part reflectida per aquestes paraules, per aquesta trajectòria, perquè jo soc veïna de Prosperitat, veïna de Nou Barris, i crec que moltes vegades no ho hem posat prou en valor i no hem alçat la veu per posar en valor amb orgull tot el que s'està fent des de les entitats, però també promovent des de les administracions, des del sistema de salut, des del sistema d'educació, des del sistema de drets socials, des del sistema de protecció de l'habitatge, amb l'Ajuntament, amb les diferents administracions, per descomptat. La primera diada que vam tenir des del govern del president Illa, l'honor d'acompanyar, la diada del setembre del 2024, tenia un eslògan que a mi sempre em commou i el vull recordar. El vaig recordar l'any passat a l'auditori, potser algú us en recordeu, i també val a dir que aquell eslògan i aquella campanya també venia de governs anteriors i jo crec que recull molt bé el que pensem moltíssimes persones de Catalunya. L'eslògan era Catalunya, molts cors, un sol batec. Necessitem espais com Voces per acompassar tots aquests batecs diversos de Catalunya, per sentir-nos part d'un sol batec, d'un país comú on tots ens sentim orgullosos del nostre passat, del nostre present, però sobretot del nostre futur, que representa molt bé aquests nens i nenes que avui ens deleitaran amb la seva música. Moltíssimes gràcies a tots per construir aquest país on volem estar i estem orgullosos de ser-hi. Moltes gràcies.